Molts diuen d'ell que és el pare del rock alternatiu, però ara, amb 68 anys, Lou Reed es reinventa. 12 anys després de la seva darrera visita, torna a Mallorca dins del festival Alternatilla, per a mostrar-se també com a músic, fotògraf i director de documentals. El día 29 de abril va a presentar en el Museo Svalbard su exposición fotográfica y después también va a presentar la película documental que grabó el año pasado, y al día siguiente, el día 30 de abril, concierto en el Teatro Principal de Palma con su Metal Machine Trio. El día del concierto quiere una masajista en el teatro, quiere que la habitación de su hotel tenga balcón o terraza, quiere ver planos de todo, fotos de todo. Però a banda de Lou Reed arriba a Palma també Franz Ferdinand, la banda anglesa que aterra a la ciutat el dia 1 de maig davant d'una gran expectació al Palma Arena. Amb moltes ganes, moltes ganes. Ja els he vist, però clar, m'havia d'anar a la península per veure-los, i ara els tenc aquí a cases i perfecte. Ya estamos acostumbrados a Miguel Bosé, a Sabina, a Serrat y tal, pero internacional cuesta más y creo que están como hambrientos de gente internacional, la gente. La icona del Velvet Underground per una banda i els infants terribles de l'indie anglès per l'altra, dues propostes de luxe que faran d'aquest 2010 un any per recordar.